les característiques del fons del Carmel Bernès és que és el fons personal més voluminós dels que hem ingressat a l'arxiu. Penseu que ara ens referim a la correspondència, però del Carmel Bernès havíem tractat prèviament 60.000 fotografies, la totalitat dels seus articles periodístics com a corresponsal de premsa. Havíem tractat també part de la seva documentació, treballs poètics, assaig, història, i la correspondència, evidentment, és un dels, una de les tipologies de documentació més voluminoses. Penseu que estem parlant de gairebé 3.000 cartes enviades i rebudes. Amb aquestes cartes, evidentment, el que hem fet és classificar-les perquè la gent pugui veure amb qui va enviar i rebre cartes, i també hem fet un extracte del contingut de la mateixa, per tal que la gent que es connecta al portal Arxius en línia les pugui buscar. El que passa que, per les característiques del fons, perquè és un fons contemporani, doncs hem hagut d'establir quines cartes són consultables i quines no. Per temes de protecció de la intimitat i l'honor de les persones, fins que no passen determinats anys de la mort dels emissors o els receptors, no es poden veure les cartes. Ho dic perquè si algun usuari es connecta, veurà que no són accessibles les 2.900, però gairebé la meitat ja són consultables. La veritat que a la correspondència del Carmel Bernès el que trobem és informació sobre infinitat de temàtiques que va treballar. Clar, ell va ser un dels trets que el caracteritzen, és que és una persona molt polifacètica. Va col·laborar amb les ràdios de la comarca, amb Ràdio Flix i amb Ràdio Mora. Va ser corresponsal de premsa, el Correo Català i el Diario Espanyol, va ser fotògraf, va ser historiador, i dintre de l'àmbit de la recerca va tocar infinitat de camps. Per tant, la correspondència, en certa manera, és una mica el reflex de tota aquesta activitat de Carmel Bernès. Si us hagués de destacar alguns àmbits que crec que queden molt ben documentats a la correspondència, doncs es carteja amb eclesiàstics molt coneguts, val? Gent de l'àmbit de l'Església dels anys 60 i 70, que estaven a l'avançada de la represa cultural i de la defensa de la llengua. Es va cartejar amb nombrosos escriptors, per exemple, aquí davant tenim cartes amb l'Artur Bladé de Zumbila, amb la Dolors Cabré, amb l'Albert Manent i amb molts altres. I també, doncs, hi ha moltes cartes amb historiadors o amb gent que fa recerca. Val? No sé, per destacar-ne algun, el Peter Cameron, un anglès, el Josep Font i Rius, el Pasqual Ortega, infinitat d'historiadors que van treballar sobre el nostre territori, es van cartejar amb ell. Carmel Bernès va treballar tants àmbits que és difícil destacar alguna de la documentació. Però aquí sobre la taula el que hem procurat és, diguem-ne, posar algun document que simbolitzi, doncs, els diversos tipus de documentació que va treballar. Per exemple, la correspondència que havíem dit. Aquí tenim un guió que es va d'un programa que es va emetre a Ràdio Mora d'Ebre, que es titula Breu semblança d'una comarca catalana condemnada a mort. Aquí tenim, que abans no hi he fet referència, però un dels, de les disciplines que va cultivar també el Carmel Bernès va ser la poesia. I aquí ens trobem, doncs, amb una selecció dels centenars de poemes que va fer, però que aquí són molt curiosos perquè, a més del poema La pell de brau o A la lluna o Baladre, hi fa alguns dibuixos de complement, que penso que és molt curiós. També
va escriure diverses obres de teatre, com per exemple aquesta, Per una cadira. La gent que estigui interessada també en un teatre popular i sovint que parla de la realitat d'Ascó, doncs hi ha diverses obres, la implantació de l'Ordre del Temple a la Ribera d'Ebre, que és un dels seus treballs històrics, n'hi ha molt més, o per exemple aquest dossier que prepara és molt curiós, val? Perquè és un dossier on documenta la vida tradicional al voltant del riu i la funció històrica dels llaguts i del pas de barca d'Ascó i sobretot doncs, l'impacte, no?, que té en aquesta realitat la construcció de la central nuclear i els canvis que implica. I, bueno, i està ple de fotografies interessantíssimes, com per exemple aquesta del pas de barca d'Ascó amb la població al fons, en la qual es veu en primer terme l'escultor de Móra d'Ebre, Santiago Costa, i posa una nota al Carmel Bernès on ens diu el pintor-escultor Santiago Costa de Móra d'Ebre, al fons la barca, un llagut i la vila d'Ascó. Voleu més art? I ja per acabar, per donar-vos aquesta pinzellada, no puc deixar de dir-vos que, clar, que el que hem anomenat fons Carmel Bernès, o que ingressa sota aquesta denominació, després hem trobat alguns documents que ell havia recollit i en ocasions havia salvat, no?, de la destrucció. I bueno, aquí hem hagut de fer un estudi sobre a quin fons documental pertanyen, i per exemple aquests, que tenen caràcter municipal, doncs el que hem fet és ingressar-los o vincular-los al fons municipal d'Ascó. Aquest és el llibre de la Cort del Batlle d'Ascó, de 1629. Bueno, i en aquest cas és una documentació que està digitalitzada i és accessible en línia. I a més, en aquest cas, doncs justament, és un document que estava en bastant mal estat i que enguany hem restaurat. El fons Carmel Bernès és un dels que més es consulta presencialment, val? Però si ens traslladem, no? Estudiem les xifres de consulta en línia, és amb diferència el fons documental més consultat en línia, bàsicament el fons fotogràfic. Val? Ara no recordo les dades, però estem parlant de milers i milers de consultes. Val? Fins i tot un dia em vaig entretenir a veure, a traslladar aquestes xifres comparant-les amb altres arxius comarcals, amb l'Arxiu Nacional de Catalunya, i us diria fins i tot que és un dels fons documentals que està en arxius públics que és més consultat a nivell de Catalunya. Contínuament doncs, veus gent que ha mirat, accedit al fons i et sol·liciten fotografies per alguna exposició, per algun treball de recerca. Per tant, és un fons que va molt amb la línia del que ens agrada defensar els arxivers, no? Que és que aquest patrimoni documental ve als arxius no per tancar-lo dins quatre parets, sinó per donar-li el màxim de rellevància i un ús social. I en aquest cas està clar que el fons del Carmel Bernès que ha ingressat aquí doncs està retornant a la gent i l'estan fent servir.